L'Associació Catalana per la Integració del CEC presenta Per una cultura a l'abast de tothom. Vivim en una societat en la qual és fàcil accedir a una quantitat molt important d'informació i gaudir d'un ventall ampli de béns i manifestacions culturals. Malauradament, però, hi ha grups d'aquesta societat que, per raons diverses, no podem accedir de manera plena a tot el que hi ha a l'abast de la resta de la població. Aquí volem parlar del cas concret de les persones cegues i deficients visuals, que ens trobem massa sovint que els béns culturals no estan dissenyats o no disposen de materials adients per tal que el seu contingut i el seu missatge siguin veritablement accessibles per a nosaltres. La llei catalana sobre la supressió de les barreres arquitectòniques i de promoció de l'accessibilitat ja parlava de les barreres en la comunicació i les definia com tots aquells impediments per a l'expressió i la recepció de missatges, sigui per comunicació directa o a través dels mitjans de comunicació. Suprimir aquest tipus de barreres és molt important per tal que les persones cegues puguem viure de manera autònoma i gaudir en igualtat de condicions d'allò que la resta de ciutadans té a l'abast. Passen els anys i constatem amb preocupació que les barreres de comunicació encara són molt presents en la nostra societat. Per això, des de l'Associació Catalana per a la Integració del CEC, us convidem a acompanyar-nos a fer una bona passejada per diferents àmbits de la cultura i conèixer els diversos recursos i estratègies que poden facilitar l'accés a la cultura a les persones cegues i deficients visuals d'una manera més plena. Per explicar aquestes estratègies, us mostrarem algunes de les poques experiències que certs organismes culturals del nostre país han dut a terme per promoure l'accessibilitat. Estem convençuts que amb aquesta passejada compartireu amb nosaltres la idea que per facilitar l'accés a la cultura sovint no calen recursos ni massa complexos ni massa costosos. Només cal que hi hagi una voluntat política i uns bons criteris perquè la cultura realment estigui a l'abast de tothom. Comencem, doncs, la nostra passejada. Patrimoni cultural i natural. Patrimoni arquitectònic. La manera més senzilla d'apropar-nos al patrimoni arquitectònic, per exemple, és a través de visites guiades com la que es pot veure en aquestes imatges, realitzada al Palau Falguera de Sant Feliu de Llobregat. En aquest cas, a més d'explicar els aspectes històrics, el guia descriu l'entorn i l'espai per situar el visitant. Durant el recorregut, se seleccionen els elements que es puguin tocar, ja que ens aporten un coneixement més directe i detallat. Però no només és necessari que ens el descriguin, sinó també que puguem recórrer l'espai per tal de prendre'n consciència i entendre'n l'estructura, les dimensions i la distribució. Ara bé, per tal que ens fem una idea adequada de tot el conjunt monumental, també són molt importants les maquetes situades en el mateix monument. És el cas de les del convent de Sant Bartomeu a la localitat de Bellpuig, a la comarca de l'Urgell. Rosa Gratacós, professora emèrita de la Universitat Autònoma de Barcelona. Per les persones invidents o de baixa visió, doncs hi ha unes maquetes molt boniques i molt adaptades a l'escala en què és possible percebre tot el conjunt, és a dir, que no són maquetes immenses com en molts llocs ens hem trobat, sinó que són maquetes a l'abast de la mà. En els plans de planta es pot entendre tota la manera de com està construït el monestir i quin camí seguirem, però en els plans en el que és d'alçada, fins i tot per l'interior i per l'exterior. I així fem una ubicació exactament del que és. Un cop que hem pogut veure la correspondència de la maqueta amb els elements reals, el recorregut és més entenedor i més ric, sempre tocant els elements significatius al nostre abast. Un recurs tan senzill com una escala ens permet accedir a un escut representatiu que es troba a l'alçada d'un capitell del claustre. Patrimoni natural. Els espais naturals també representen una part important del nostre patrimoni. Un seguit de plafons informatius en brall i en escriptura convencional ens ajuden a saber de quins animals i plantes estem envoltats. Això és el cuixa, diguéssim. Estàs a l'esquena.
I ara vas cap al cap. Al cap, que deu ser això, no? És això d'aquí. Aquí normalment trobaràs uns bigoti. Això és l'orella. I això és el bigoti? Això és el bigoti. En itineraris com el de les Ribes del Ter a Girona, és molt necessari comptar amb un servei d'acompanyament amb persones que coneixen les tècniques guia per a persones cegues o amb discapacitat visual. A veure si parem una miqueta, que podem sentir alguna cosa. Això és el rossinyol bord. Ben típic d'allò de vores de rius i així. Per aquí, a sobre l'aigua, també hi ha orenetes que van voltant per sobre. Estan agafant uns mosquits, no sé si mosques negres. Museus. Hi ha museus de molts tipus i, en tots, cal que es tingui en compte l'accessibilitat per a tothom. Al final d'aquest bloc, resumirem alguns aspectes bàsics comuns per a tots. Però per tal de clarificar i aportar idees als professionals d'aquest àmbit, hem considerat oportú mostrar dos exemples molt diferents. Els espais són diferents, però si ho analitzem, les adaptacions, en el fons, són les mateixes. Els ecomuseus són espais museístics amplis on és necessari fer-se una idea apropiada de l'entorn per on ens mourem. Una bona manera és la que s'utilitza a l'Ecomuseu del Delta de l'Ebre, en el qual podem tocar una maqueta per situar-nos i entendre quins espais visitarem. Això representaria que hi ha la vegetació típica de la llacuna, una vegetació que està adaptada per a viure en les arrels sempre dins de l'aigua. Com que aquests museus acostumen a tenir objectes relacionats amb l'etnografia, és interessant que estiguin a l'abast de la mà i no en vitrines. Així, podem tocar les recreacions de l'ecosistema de la zona. Els plafons explicatius i els dibuixos en relleu són un bon complement per al recorregut. D'aquesta manera, coneixem la forma d'algunes plantes tant per la descripció que podem llegir com pel contorn que podem resseguir. Una part important dels museus que es poden visitar són els dedicats a mostrar les expressions artístiques. En aquest cas, és molt important la selecció de peces que es puguin tocar. Si això no és possible pel risc de deteriorament, cal fer-ne reproduccions fidels. Una bona opció és la que ofereix el Museu d'Art de Girona, en el qual s'han escollit peces significatives de cada sala perquè es puguin tocar. Aquestes peces es troben permanentment fora de les vitrines. És important fer una bona selecció de les obres, tant pel seu nombre com per la seva representativitat dins de la col·lecció. Així, la mostra que podrem reconèixer amb el tacte serà suficient i adequada per conèixer el fons exposat al museu. Cada cop més, els museus ofereixen la possibilitat d'interactuar amb els continguts per aconseguir una millor comprensió i exploració. Aquests recursos, que sovint estan relacionats amb la didàctica, es poden aprofitar per a les persones cegues o deficients visuals. Només cal disposar d'informació bàsica en suports com el braille, el so o la lletra de mida i contrast adient per a persones amb baixa visió. En aquest museu destaca la difusió que es fan els fulletons informatius sobre els recursos d'accessibilitat que s'ofereixen.